Moltíssimes gràcies per assistir a aquest primer diàleg del cicle de diàlegs de Sant Jordi que organitzem des de Biblioteques de Barcelona conjuntament amb el programa de Barcelona Literatura, també de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Benvingudes, benvinguts a la Biblioteca Jaume Fuster, com bé sabeu és la central del districte de Gràcia, i tenim avui l'honor de començar aquest cicle de diàlegs de Sant Jordi amb en Mircea Castarescu, que realment doncs, ens permetrà introduir aquest cicle de la millor manera possible. A més, ens acompanyarà també en Sam Abrams. Si voleu pujar, i així podem començar. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Sam. Thank you very much, Mircea. Només un petit recordatori. Recordeu que hem muntat una programació de manera que cada dia, des del dia d'avui fins al dia de Sant Jordi, el dia 23 d'abril, tenim programat un diàleg diferent amb diferents escriptores, diferents escriptors que ens acompanyaran. Voldria destacar demà podrem comptar a la Biblioteca Gabriel García Márquez amb l'Andrea Genovar d'una banda i la Greta García. El dimecres comptarem a l'Auditori de la Biblioteca Esquerra de l'Eixample amb la conversa entre la Lucía Lichtmeier i en Rodrigo Fresán. El dijous comptarem aquí a la Biblioteca Jaume Fuster amb l'escriptor Henry March també. El divendres 19, a la Biblioteca Francesca Bonmesón, comptarem amb les guanyadores del Premi Ciutat de Barcelona de Literatura, respectivament en català i castellà, la Roser Bernet i la Marc García Puig. En Sergi Pàmies i la Carlota Gurt ens acompanyarà dissabte 20 d'abril, aquí també a la Biblioteca Jaume Fuster, en el diàleg que tenim previst al migdia, el dia 20 a les 12. El diumenge 21 d'abril comptarem amb l'Hernán Díaz i en Jordi Puntí, aquí també a les 12 a la Biblioteca Jaume Fuster. El dia 22 d'abril, com bé sabeu, hi ha el pregó de la lectura, en aquesta ocasió amb l'escriptor anglès David Walliams. I el dia 23 d'abril comptem a 6:45 de la tarda a la Biblioteca Gabriel García Márquez amb el diàleg amb la Joana Marcús. Hem hagut de fer inscripcions perquè realment hem tingut molta demanda a tots els diàlegs que hem programat, i voldria donar un molt sincer agraïment a totes les editorials col·laboradores, entre les quals tenim Leonard Montaner, editor, per la sessió d'avui. Igualment voldria agrair també a la resta d'editorials, Anagrama, Tránsito, Penguin Random House, Ediciones Salamandra, Club Editor, Quaderns Crema, Grup 62 i Edicions del Periscopi. Doncs que gaudiu del diàleg. Gràcies. Bona tarda. En primera instància, un capítol d'agraïments a les Biblioteques de Barcelona, a Barcelona Ciutat de la Literatura UNESCO, a la Biblioteca Jaume Fuster, a l'editora Maria Montaner, amagada aquí a la primera fila, a Mircea Castarescu, que ens ha volgut acompanyar, i a Xavier Montaliu, que és, en el fons, l'artífex de tot, haver introduït aquest llibre meravellós. A tothom els agraïments, cadascú per allò que ha aportat. La primera pregunta em sembla que és òbvia i obligatòria, que és: quina sensació o reacció et produeix tenir a les mans aquest magnífic volum del teu dietari traduït? No és curiós que la primera traducció seriosa dels teus dietaris hagi sortit d'una cultura com la catalana? Moltes gràcies, Sam, per aquesta petita introducció.
I la pregunta m'agrada molt, he pensat molt en aquesta pregunta, però primer de tot us volia saludar a tots. M'alegro molt de ser aquí amb vosaltres. M'agrada molt Barcelona. A tothom li agrada Barcelona. Però em sembla que no sap tant que Barcelona és una ciutat tan cultural. És una de les ciutats més culturals d'Europa. Un lloc extraordinari per l'art, per la literatura, pel pensament lliure, i per això m'agrada molt Barcelona, Barcelona, la capital de Catalunya. I he après a estimar aquesta ciutat. Per parlar del nou llibre que he publicat amb l'ajuda dels meus amb els meus amics, us volia dir que m'encanta que finalment al meu llibre més essencial existeix una cultura. Normalment els dietaris formen part d'una categoria no definida, on entren també la correspondència personal, no? Que els escriptors s'envien uns als altres, o a les nòvies, o als pares, o a la família. I també altres parafernàlies de l'escriptura. Però jo sóc molt amant d'aquests tipus de textos. M'agraden molt els dietaris d'altres escriptors. Faig una gran diferència entre l'art literària, que moltes vegades és una mentida, i la veritat dels dietaris, o la veritat de la correspondència. En un dietari, el que ens agrada molt no és la grandesa literària, sinó que és l'honestitat, la sinceritat. És el poder d'un autor de mirar-se a si mateix als ulls i descobrir-se a si mateix. De tocar-se a si mateix al seu cos per veure de quina enfermedad pateix. Perquè un artista pateix d'una altra enfermedad cada dia. El meu dietari és el tronc del meu arbre textual. Fa 50 anys que escric el dietari. L'any passat, el 17 de setembre, va complir 50 anys el dietari. És un dels dietaris més vells a la literatura romanesa. I d'aquest tronc de l'arbre es van formar branques que són els meus llibres, les meves novel·les, els meus poemes, els meus assajos i també els meus assajos acadèmics. Tots tenen el tronc al dietari, el nucli al dietari. No hi ha cap llibre meu que no sigui mencionat al meu dietari 20 o 30 anys abans de que apareixi. Per això dic que per a mi el dietari és com la meva segona pell. És tan essencial com la pell que em cobreix el cos. Perquè aquesta pell textual em cobreix el meu ésser. Per aquest motiu, i altres motius que mencionaré a continuació, és un privilegi per a mi veure una part del meu dietari publicada a una altra llengua. I m'alegro molt, Sam, que aquesta llengua, aquesta segona llengua, és la catalana, una de les llengües més meravelloses que jo conec. Que és una meravella de les llengües romàniques, més semblants a la llengua romana que les altres llengües romàniques, que el portuguès, que el francès, que l'italià, etc. Són 10 llengües romàniques i només 5 són les principals.
la meva primera traducció del meu dietari va aparèixer a Suècia i va tenir èxit, i espero que aquest èxit es repeteixi al món català. Tinc moltes ganes de llegir les primeres mencions, els primers comentaris, missatges a Facebook de vosaltres, que pugui ensenyar-me una reacció a aquests textos, fragments, no? Perquè un dietari són fragments. Estaràs content de saber que el teu dietari ha anat a parar a un context literari que és el català, que té una llarguíssima tradició excel·lent de dietaris i de dietarisme. Estic convençut. Moltes gràcies. Això. Aleshores, la primera anotació, tu has dit, és del 17 de setembre de 1973, però els quatre volums publicats ara per ara són a partir del 1990. Per tant, de moment, del 1973 al 1989, nosaltres no coneixem res. Hi ha alguna raó especial per retardar la publicació dels dietaris? Good question. Una bona pregunta. He pensat molt en aquesta pregunta. També tinc una resposta. Primer de tot, us he de dir algunes coses necessàries sobre aquest dietari. Els dietaris són escrits a mà, com moltes altres obres meves, com Solenoide, a quaderns, en quaderns, escrites amb el bolígraf, no? I això m'ha fet que controli sempre la meva cal·ligrafia. Com ja sabeu, probablement, alguna persona que escriu a mà escriu d'una manera diferent que una persona que escriu a l'ordinador. Perquè el plaer d'escriure a mà, de fer totes aquestes línies que vam aprendre durant els primers anys de l'escola, ens ajuda a concentrar-nos. Ajuda l'escriptor per treballar lentament. La literatura és un art de la molt lenta, no? Com més lent és l'escriptor, com més aplicat és l'escriptor a les seves pàgines, el que escriu també surt més bonic, més atractiu. Així que prefereixo sempre escriure a mà. I tinc un altre motiu per escriure a mà, sinó per no fer errors. Les meves novel·les són molt grans, entre 1.500 pàgines i 500 pàgines. Totes són escrites a mà d'un cop. Jo mai ratllo res, mai trenco res. Els primers dies de l'escola, quan vaig aprendre a escriure, la meva maestra, cada vegada que hi havia una taca de tinta o alguna paraula ratllada, sempre m'ho deia que estava malament. I llavors tenia por de fer aquests tipus d'errors. Llavors, totes les pàgines dels meus quaderns són netes. Tot el manuscrit és net de cap a peus. Sense editar, sense pàgines trencades, sense res que tenim ara des de Flaubert, no? Jo no treballo. Jo estic rebent el text integral des de la primera nota musical, com feia Mozart, fins a l'última nota musical.
això ho havia après escrivint el dietari. Pel fet d'escriure el dietari durant 50 anys a mà, he après a escriure cursivament, pensar abans d'escriure. Abans de tot, formar la frase a la meva ment abans d'escriure. I només després de pensar-la, la posava al full. I aquesta cosa no la feia des del principi. Aquesta és la resposta a la teva pregunta. Durant 20 anys, el meu dietari no va tenir una valor literària de veritat. No? Va ser un dietari d'adolescent, de jove. Que posava ja les històries sentimentals amb les dones, històries de l'escola, de durant l'institut, històries relacionades amb el pare, que per mi ara mateix tenen valor afectiu, però no tenen cap valor literari. He publicat el dietari, com vaig estar convençut que és interessant des del punt de vista literari. Exactament des del moment que vaig començar a publicar-lo, des dels 34 anys fins avui. Perquè per a mi el dietari no és una cosa íntima ja, no és una cosa molt personal. Així com és cantar sota la dutxa, sinó que és una altra novel·la meva, una altra obra meva, sense cap diferència dels meus poemes, de les meves novel·les, dels meus assajos, etc. Jo no volia sortir al món amb imperfeccions. Jo volia escriure perfectament, encara que siguin només fragments petits del dietari. Molt bé. El teu dietari és una obra molt plena que contempla totes les possibilitats formals del gènere del dietari. El diari, el dietari, el quadern de notes, el que els francesos anomenen cahier, el diari de somnis, el diari autoreflexiu, el diari de viatges, és a dir, hi ha una voluntat d'eixamplar els registres del dietari, de fer-lo més ple. És el motiu pel qual jo considero que jo sóc la meva... que el dietari és el meu millor mirall. És un mirall que em representa. Em representa millor que els meus altres llibres. No és només un mirall. És també un model 3D de la meva ment. Amb tots els seus punts d'interès. Soc un dels pocs escriptors que no es para a llegir només literatura. Jo llegeixo de tot. No existeix domeni, àrea, és igual la raresa d'aquesta àrea. Sempre hi tinc un interès, a qualsevol àrea. I crec que soc un lector omnívor que vol saber-ho tot sobre el món, o més coses sobre el món. Llavors, no llegeixo només literatura. Llegeixo també llibres de matemàtica, llegeixo sobre la vida dels matemàtics, sobre el seu intent d'incloure aquest univers abstract. Molta filosofia llegeixo. Llegeixo sobre ciència. Llegeixo... sí, tinc molts hobbies científics. M'agrada tot el que ha de veure amb la biologia o neurologia. Per a mi és molt meravellós. Llegeixo molt sobre insectes, sobre papallones especialment.
no només papallones, totes les, tots els insectes. Llegeixo física quàntica molt, embriologia i moltes altres àrees. També estudis teològics. Sempre he sigut fascinat per la Bíblia, que no és només un llibre de la creència religiosa, també és la novel·la més gran que s'ha escrit. No hi ha àrees de tot el camp del coneixement que a mi no m'interessi. I sí, alguns m'atrauen més que altres. Llavors, el meu dietari també és un mirall de les meves preocupacions. És un mur de les lamentacions. Allà em sol queixar-me, ja, el dietari. Les meves pors. No, les meves depressions del meu dia a dia. Una persona no té amb qui parlar d'això perquè no vols carregar a altra persona amb tot això. I per això tens un dietari que, com pots veure, m'ha de suportar fins al final. Una altra direcció és un panorama de les meves lectures literàries. I no només això. També parlo sobre els museus que visito o els espectacles musicals que visito. Que veig. Totes aquestes coses les escric com un crític al meu dietari. Podeu veure moltes pàgines paradoxals on també escric sobre les obres dels artistes més grans, no? Perquè allà hi ha la lluita de Jacob amb l'àngel. És el meu desig d'entendre l'obra de Thomas Mann, de Dostoevsky, de Nabokov, d'Homer, per entendre aquestes obres de veritat. I només pots entendre aquestes obres quan mires a aquests artistes als ulls, no? Quan vols provar les teves forces contra les forces d'aquestes persones. Clar, m'he de pujar a un sillón per veure els seus ulls, per estar al seu nivell. Molts dels textos del meu diari són així. I després hi ha també una zona onírica dels somnis al dietari. Tinc somnis molt diferents, complexos, i sí, molt diferents entre ells com a densitat i valor. Crec que durant aquests 50 anys he apuntat com potser 1.000 somnis. No tots els somnis són interessants, però alguns són molt interessants. Alguns van ser molt importants per a mi. Quasi totes les meves obres comencen per alguna cosa dels somnis que vaig somiar. No, algunes històries són de veritat, de cap a peus, com per exemple a la novel·la Nostalgia, l'últim relat que es diu L'arquitecte, és un relat que és sincerament un somni. Hi havia un personatge que era un compositor arquetipal, no? Com un personatge de Dr. Faust, de Thomas Mann. És una zona rara del meu dietari, no? Moltes d'aquestes zones trobareu allà. I l'única cosa
que les distingueix. Sí. No és la de bon i dolent, sinó que es tracta de què és interessant i què no és interessant. Com saps, el Kierkegaard va descobrir, inventar també la noció de l'interessant, la categoria estètica de l'interessant. Què és interessant? Què és interessant per a mi? Des d'aquest punt de vista, què puc incloure al dietari? Perquè tinc la creença que el que és interessant per a mi també serà interessant per al lector. I al revés, que no m'interessa a mi, no li interessa tampoc al lector. Tens dubtes o alguna por que els teus dietaris siguin impenetrables o incomprensibles per algú que no siguis tu? El contrari, una altra pregunta bona. Les coses no s'entenen per a nosaltres en diferents ocasions. Algunes coses no es poden entendre perquè són estúpides. El que és estúpid no podem comprendre, no podem entendre. Si algú publica un poema dolent, no el puc entendre. Si algú publica una novel·la dolenta i llegeixo el primer paràgraf, sabré al moment si és una bona novel·la o una novel·la dolenta. Si no és una bona novel·la, no la puc llegir. Si no la puc llegir, la llenço. I crec que aquí també tenim la resposta. Jo crec que també hi ha altres tipus de coses que no podem entendre. La que s'aplica als escriptors molt complexos, com James Joyce. A James Joyce no l'entens des d'un altre punt de vista, des d'un punt de vista superior. No ets massa intel·ligent com ell. Jo puc pujar una escala per mirar-li els ulls a Dante Alighieri, però és igual si l'escala és molt alta, no puc arribar al nivell de James Joyce. Tina Kunswick passa el mateix amb ell. No et pots confrontar amb ell. És molt complicat per la ment humana. És com un caos organitzat. Una mena de Jackson Pollock de la literatura. No hi ha cap cosa que es pugui entendre en Finnegan Wake. Pots només esdevinar, com el cafè. Finnegan Wake és una tassa molt gran de cafè que no la podem entendre, però on podem esdevinar el nostre destí. Espero que cada llibre meu... No, jo sóc molt petit en comparació amb James Joyce o altres escriptors que he mencionat, però espero que cada llibre meu pugui beneficiar d'aquest tipus de no comprensió. Aquesta no comprensió que et fa pensar dues vegades el que estàs llegint. I el meu sentiment més fort és que si penses una segona vegada, entendràs. Hi ha dues finalitats importants per un dietari. Un és la lluita contra la voracitat del temps i l'altre és el de fer un autorretrat. I jo quan llegeixo el teu dietari, i que n'he llegit uns quants de dietaris a la vida, els porto a l'esquena, no conec cap dietari on l'autorretrat sigui tan evident, tan matisat, tan ple.
Aquí volia parlar del meu model personal que he tingut des de les primeres pàgines del meu dietari, que és el meu model com a escriptor. Sempre ha sigut Franz Kafka el meu model com a escriptor. Jo crec que ell va ser un dels artistes més grans de la modernitat, un autor que és per sobre de la literatura i de la filosofia. Jo crec que Franz Kafka va ser més que un escriptor, va ser un profeta de la literatura. I Kafka té un dietari molt elaborat, molt ample, no, que també es va escriure durant molts anys, i he après d'ell no fer diferència entre els meus llibres i el meu dietari. Ell no feia cap diferència entre aquests. Ell escrivia també a mà i també als quaderns, però no feia distinció entre relats i dietari. Ho escrivia tot al mateix quadern. Començava a escriure un relat, la deixava, i després escrivia alguna cosa que li havia passat aquell dia. I després seguia, continuava amb el relat. I després un altre cop parlava sobre la seva vida i com es sentia. I continuava amb el relat fins que l'acabava. Jo crec que aquesta és la manera ideal d'escriure. Escriure només un text tota la teva vida. Escriure només un llibre tota la teva vida. Que es pot desfer en més textos, però era només un únic text que deia: jo sóc Franz Kafka, mireu-me, jo sóc aquest individu únic al món que és Kafka. Jo no he arribat fins allà. Els meus llibres estan escrits separat, però el dietari sí que vaig intentar, he intentat seguir els passos d'aquest guru que és Kafka per a mi, e intentar fer cada frase digna per ser publicada. Mai he publicat cap frase que no m'ha semblat digna per la publicació. No es tracta de la història, del relat, del personatge, de la part èpica, però m'interessa la frase del que escric. Qui sap escriure una bona frase, una frase bonica, una frase veritable, forta, és escriptor. Altra persona que escriu novel·les grans però no sap escriure bé una frase veritable no és un escriptor de veritat, al meu parer. La frase és el primer repte de l'escriptor. I jo crec que va ser un l'avi de la modernitat, del modernista, Joyce. Va ser també Flaubertian, amb Ulisse. Mutatis Mutandis és una novel·la de Flaubert. Que ve després de les temptacions de Sant Antoni. De Flaubert tots es van inspirar. El Proust també. I tots van aprendre d'ell coses molt senzilles, però molt importants per a escriptors. No? Fer la combinació d'un substantiu amb un adjectiu, de fer la combinació d'un verb amb un adverbi. Per a que es quedi definitivament a la ment del lector. Jo crec que un bon escriptor te n'adona si és bo després de la primera frase que llegeixes. Jo una novel·la obro la primera pàgina i llegeixo la primera frase i me n'adono si és un escriptor que mereix llegir fins al final. Després del pas pel món de la postmodernitat,
Nosaltres qüestionem molt el sentit de valors com honestedat, sinceritat, autenticitat, sobretot en el terreny del memorialisme. I la meva pregunta és possible la honestedat, la sinceritat o l'autenticitat en el món de la literatura, o tot és artifici, invenció o escriptura? És un aspecte crucial de la literatura. Què és l'honestitat a l'escriptura? Què significa que quan un autor és honest? Aquesta cosa pot significar només una cosa, que és un escriptor tan bo que dona la sensació de que és honest. L'honestitat a la literatura no és la mateixa cosa que la literatura al mercat. La sinceritat, la honestitat a la literatura és una expressió, no? És una metàfora, una comparació. Un escriptor ha de saber donar la impressió d'autenticitat. La impressió d'autenticitat no es dona perquè el que escriu aquest autor és de veritat, sinó que l'autor ens pot convèncer que és veritat, que ens dona la impressió de que és veritat i el que escriu és veritat. No existeix veritat a la literatura. Nabokov, Vladimir Nabokov, va donar classes de literatura i deia que al món literari no hi ha una correspondència amb el món real. Per això Flaubert podia dir que Madame Bovary sóc jo, perquè Madame Bovary era ell, literalment. No una dona burgesa, francesa, que podies veure al carrer. La veritat, l'autenticitat de la literatura es dona per l'autor. Ell és omnipotent, és la divinitat, és la deïtat, perdó, del món que construeix. Qui li pregunta a Déu si és sencer? Déu és sencer, sempre, perquè ell fa les regles. Nosaltres juguem segons les seves regles. Un escriptor, un bon escriptor, construeix un món coherent on pot mentir o pot dir mentides o la veritat. No importa. Si vol donar la impressió d'autenticitat i ho fa, llavors és un bon autor. Perfecte. Una de les novetats força recents en el camp de la literatura és el que anomenem autoficció. Tu què opines de l'autoficció? Tinc una opinió bona. Clar, l'autoficció existeix des de fa 20 anys arreu del món. És legítima des del punt de vista literari, perquè és la necessitat de l'autor d'escriure sobre si mateix. No? També a vegades amb el seu nom de veritat, amb els noms dels seus amics, amb el nom de la talla del calçat, etc. No? L'autoficció va ser una reacció a un món molt complicat. Als anys 80, 70, 80, es va escriure una literatura molt literària, molt elitista, molt difícil de llegir per la gent. Penseu en Alain Grob Grier. L'experiència americana de John Barth o Thomas Pynchon. Autors molt complicats. Molt complicats. Hauries de ser graduat en lletres per poder entendre aquests autors. I això
va apartar el públic, no? El públic estava una mica fart de totes aquestes coses, dels autors, de l'elitisme. I van començar a preguntar-se on són les persones que parlen com a éssers humans? On són les persones que parlen normal? I llavors van aparèixer escriptors, Kerouac, com per exemple, que van començar a escriure sobre el que els hi passava de veritat al seu dia a dia, sense somnis, sense literatura molt complicada. Llavors, qualsevol persona podia llegir un text seu. I aquesta tendència es va accentuar durant els temps. I es va formar durant els anys un autenticisme anti-intel·lectualista. Jo crec que la força i la debilitat de l'autoficció és que és anti-intel·lectual. No es desitja la desaparició de l'intel·lectualitat, sinó que és com lluitar una mica contra la manera tan formal que és la literatura. El postmodernisme, no, també llegeixo de tot i m'agrada qualsevol tipus de literatura. Però l'escriptor ha de ser un bon escriptor. Sens dubte. Molt bé. Jo, un dels elements únics que sempre he trobat a la teva obra és la teva voluntat, diria jo, ferotge, de ampliar el nostre sentit de la realitat. I recordo, diguem-ne, que nosaltres tendim a reduir la realitat, a simplificar la realitat, i tu vas en sentit completament contrari. I recordo quan es va publicar Solenoide, que tu insisties una vegada i una altra, allò que hi ha a la novel·la és tan real com la meva pròpia vida. I en el fons el que tu estaves dient és això, la realitat és una cosa molt més complexa, molt més difícil, amb el qual a la teva obra, a banda de la raó, de l'ordre, trobem la follia, la desmesura, l'excés, la intuïció, la inspiració, la transfiguració, l'imprevisible, la profecia, l'absurditat, la transcendència, la psicosi, la neurosi, és a dir, trobem de tot. I tinc la sensació, diguem-ne, que tu vols ajudar a completar el nostre sentit del real quan fa més de 2.000 anys que figura que la nostra literatura és mimètica i que es nodreix de la realitat. I és com si tu volguessis fer una realitat encara més real. M'agradaria que algú em digués què és la realitat, què significa la realitat i què és el contrari de la realitat. Què considerem real i no real i real? Qui diu que el fet que sigui aquí i parlo amb tu davant tota aquesta gent, qui m'ho pot dir que no és un somni? Qui em pot dir que no estic somiant ara mateix? No tinc cap possibilitat per fer una distinció entre somni i realitat. El nostre cervell és el que produeix tant la realitat com els somnis. De fet, la realitat és una altra forma de somiar. Tots els somàtics sabien que el món és somni i el somni és el món. I mai feien diferència entre aquests dos mons. Perquè en realitat no hi ha una diferència entre la vida diària del dia a dia i la nostra vida de nit. Crec que són osmòtiques.
hi ha una osmosis contínua de la nostra ment d'una forma seva a l'altra. No de la realitat a la irrealitat, sinó que des d'un mode de funcionament a un altre mode de funcionament del nostre cervell. Nosaltres no podem mai dir que, mira, aquesta cosa és de veritat perquè el puc agafar, el puc sentir, o la puc agafar, la puc sentir. És el problema més difícil de la filosofia, no? La nostra consciència i el món. Ludwig Wittgenstein, el que estimo molt, el filòsof més gran del segle XX, deia que al món no hi ha miracles. L'únic miracle és que el món existeix. Aquest és el miracle meravellós que la nostra ment la produeix. Com una llançadora que va d'un punt a l'altre. I Descartes podia fer una diferència entre el que és real i el que no és real, dient que ell pensa i si pensa, existeix. Jo ho diria d'una altra manera. Existeix realment tot el que ens fa mal, el sofriment existeix. Podríem jugar amb moltes coses de la ment, podríem ser clauli, podríem ser jongleurs, podríem ser persones sèries, pintors, escriptors. Podríem ser qualsevol cosa fins que patim alguna cosa, no? Quan patim, ja podem dir que estem vivint la realitat. Només en aquell moment sents que el món existeix. No? Quan el món t'envia agressions, només llavors el món és real, comença a ser real. I només en aquell moment comences a demanar ajuda per a tenir alguna cosa que et pari el sofriment, el patiment. És la tesi principal de la novel·la Solenoid. És una novel·la sobre el patiment de l'ésser humà. L'escàndal filosòfic metafísic extraordinari de la consciència que ha de morir. Per què ha de morir la consciència? Per què sabem tots que morirem? Què passa en les nostres ments traumatitzades per aquest pensament? El fet que el món significa patiment pot conciliar aquesta cosa, perquè pel que passa al món no vols viure només amb les coses no, boniques, sinó que també has de trobar també l'arrel del teu patiment, que és metafísica, és agnòstica. Te n'adones en aquell moment que és un lloc d'on has de sortir, d'on has d'escapar. El món és un lloc d'on has d'escapar, com deia Baudelaire. Emborratxeu-vos amb vi, amb cultura, amb sexe. Feu qualsevol cosa, però emborratxeu-vos. No? És una forma d'escapada del món. És una idea que diu que nosaltres no som d'aquí. Som d'un regne diferent, superior. Molt bé. Molts dels comentaristes de la teva obra, jo crec que sovint recorren a etiquetes.
És surrealista, és barroc. I moltes vegades tinc la sensació que és una excusa per no aprofundir i entendre a fons el text. I sí que tens un punt de surrealisme, perquè sempre estàs anant contra els límits de la raó i anar més enllà dels límits de la raó. I sí que tens un cert gust barroc per, a vegades, l'excés. Però jo crec que moltes vegades és l'excusa, el pretext, per defugir la lectura a fons, per un costat, i per l'altre costat ningú parla del fet de que jo crec que hi ha molta influència romàntica en tu. Amb el romanticisme ben entès com aquell moviment revolucionari que explora més enllà dels límits, que desborda la literatura. Dragă Sam, trebuie să spun că ești cel mai bun exeget al scrisului pe care l-am întâlnit vreodată. Estimat Sam, t'he de dir que ets el millor comentarista de les meves obres i em fa plaer escoltar-te aquesta nit i crec que jo t'hauria de posar preguntes a tu, i però me n'alegra molt contestar-te les preguntes, aquesta pregunta també. El surrealisme, el barroc, el romanticisme, totes aquestes coses són unes caixes, uns calaixos d'un moble, on els crítics intenten simplement posar allà els autors per motius didàctics. És més senzill posar una etiqueta al cap d'un autor i anomenar-lo cubist o surrealista o avantguardista o romàntic o clàssic. Però els escriptors que mereixen aquest nom no es deixen posar aquestes caixes, aquests calaixos. Sigur, îi poți închide, dar le uiți o mână apară sau un viitor apară. Sí. Forța via, le tai o mână sau un picior, sau vreau să-și capă. Niciun scriitor pe care eu îl iubesc nu se lasă... Cap scriptor că jo conec no es deixa inclòs en aquestes categories. Nosaltres tenim a Romania un gran poeta, el poeta més gran del segle XX. El seu nom és Tudor Arghezi. Ningú el coneix fora de Romania, però nosaltres l'estimem molt. I aquest Tudor Arghezi va ser classificat durant la seva vida molt llarga com a tradicionalista, avantguardista, surrealista, com a vitalista, i va estar reivindicat pels postmodernistes, però ell no era cap cosa d'aquestes, o era totes al mateix temps. Ell era arghezian. Crec que és l'única etiqueta que li pots posar, arghezian. El pots llegir a Arghezi des del seu primer vers. Ningú escriu com a ell. Ell va ser l'únic d'aquest estil. No? Sol, l'únic a la seva caixa, al seu calaix. Crec que ens equivoquem quan anomeneu el Picasso cubista, perquè potser durant la... com el Braque, durant la majoria de les seves obres sí que va ser cubista, però no va ser tan gran com el Picasso. Què fem amb aquests dos pintors? O Didier de Barat i François de Nomé. La seva pintura no s'assembla a res. No es pot considerar renaixentista, barroc, manierista. Per això, crec que només els professors universitaris
poden conversar sobre aquestes categories, però no els escriptors o els crítics. Jo personalment he de confessar, i que ja fa anys, i qualsevol que se m'acosta ho sap, que sóc un addicte a la teva obra. Com la drogadicció, doncs jo tinc l'addicció a la teva obra. I la llegeixo i la rellegeixo i em produeix el mateix plaer que tinc, i ho tinc escrit aquí, que Proust, Kafka i Borges, que dos dels tres ja han sortit, i trigo moltíssim a llegir cada obra teva perquè em perdo, m'aturo i miro un fragment, un episodi, un capítol, etc., i em quedo allà clavat. I després ja m'haig d'obligar a tirar endavant, finalment arribo al final del llibre, però jo tinc la sensació que la teva obra té justament la voluntat de revertir l'acceleració del món actual amb el seu insistent presentisme. Per a mi sempre va ser molt difícil trobar un títol per a les meves obres. Va ser molt difícil trobar un títol adequat, igual que em va ser difícil escriure la novel·la. Generalment necessito 3-4 mesos per escriure un títol i aquesta cosa em tortura molt, perquè trobo un títol només quan acabo d'escriure un llibre i després faig una llista de molts, de centenars de títols. I després faig una selecció i em quedo amb un 10%. I és molt difícil trobar un títol, perquè, com ja saps, els meus llibres van en direccions diferents. Llavors, mai trobo un títol molt genèric que inclogui totes aquestes branques diferents d'una novel·la meva. Va ser molt difícil trobar el títol de Solenoide. Vaig trobar alguns títols. Algunes m'agradaven, alguns m'agradaven, però altres no, perquè no eren forts. Altres no tenien molta envergura. Fins que vaig trobar Solenoide, vaig viure una nevrosi de veritat. I això passa perquè jo m'avorreixo molt fàcilment d'una fórmula literària. A mi m'agrada provar tot, provar-ho tot. Com dius tu, com les drogues que van poder esdevenir metafòriques, no? Com els llibres. Però per a mi les diferents modalitats artístiques són com a drogues. Sense algunes puc viure, sense altres no. Altres em provoquen dependència. Llavors, entrar a explorar-me a mi mateix, al meu interior, més profundament, és com una droga. No puc escriure una novel·la objectiva, per exemple. Com per exemple l'última novel·la que he publicat, que encara no s'ha publicat a cap lloc del món, fora de Romania, és Teodoros, que és una novel·la molt especial i molt diferent del que he escrit fins ara. I he volgut que sigui una novel·la que no tingui res a veure amb mi, que no sigui un autodiagnòstic, una autoinvestigació. No volia ser la mateixa persona que sempre toca el seu cos per trobar-se a si mateix, i he dit que escriuré sobre un període històric i al final no vaig poder fer-ho. Al final vaig escriure sobre mi també. El personatge Teodoros és com Madame Bovary, c'est moi. El vaig poder descriure segons les meves característiques.
Des de les meves primeres, des dels meus primers llibres, des de Nostalgia fins a l'últim llibre, vaig poder deixar-me a mi mateix de mica en mica, però al final no ha sigut possible de tot. No sé si coneixeu la columna de la infinitat de Constantin Brâncuș, un gran escultor romanès. És com una columna en forma de diamant que es propera després a un mateix i després es distancia. No? Així passa també amb el meu univers, que em trobo a mi mateix al cim de la columna i després sí que hi ha una distància. Perfecte. A veure, també una pregunta obligada per anar acabant. Tu has posat Bucarest, Romania, la llengua romanesa, la cultura romanesa i la literatura romanesa al mapa de la literatura internacional. Molta gent havia trobat escriptors romanesos pel món i no sabia que eren romanesos, com Emil Cioran, com Eugene Unesco, com Tristan Tzara. En canvi, en el teu cas hi ha una identificació del 100%. I a més, has volgut, des de la megafonia internacional, reivindicar i col·locar altres escriptors com Mihai Eminescu, Max Bleicher o Tudo Arghezi. Soc el successor d'uns grans escriptors que provenen de Romania. Exactament com dius, alguns són coneguts perquè són celebritats, però això és perquè van viure a l'estranger, no a Romania. I van canviar de llengua. Si no, que van viure a París, als Estats Units, a Anglaterra, i moltes vegades van escriure a altres idiomes de gran circulació. Per això tothom coneix a Tristan Tzara, que és el que va començar el dadaisme. Tothom coneix a Emil Cioran, el que has mencionat, perquè va escriure en francès la seva obra principal. Llavors el públic francès i el mundial podia tenir accés a les seves obres. També Eugen Ionesco, que és Eugen Ionescu, romanès també, també va escriure en francès. El seu teatre, el Teatre de l'Absurditat, on va activar amb Samuel Beckett, es va escriure en francès. Tots aquests autors meravellosos haguessin sigut desconeguts si s'haguessin quedat a Romania a viure. És molt trist, però és veritat. Nosaltres tenim escriptors més grans i més importants que ells, però que ningú els hi coneix perquè no van sortir de Romania. Perquè van escriure en una llengua petita, no? Les traduccions també són poques, i després es van quedar com a cristalls sota la terra, no? que ningú sap quant de brillants són. Va ser la sort que van tenir els nostres escriptors que es van quedar a Romania. Això passa amb totes les cultures petites. Amb tots els països que tenen 10 milions o 20 milions de persones vivint allà. Amb tots els mons que no van entrar al circuit de la literatura mundial.
entrat en... El fet de que la meva literatura ha entrat a la consciència internacional, per a mi és un miracle. És un miracle. Mai m'he esperat això. Jo he assumit que visc a Romania i que escric en romanès. My friend. I com deia, amb una mica d'ajuda dels meus amics, dels meus traductors i els meus editors, els que li agraeixo, els hi agraeixo molt. Aquest miracle comença a passar, no? No sé si continuarà aquest miracle, però de moment estic molt content de ser aquí amb vosaltres a la mateixa sala i sentir preguntes del gran Sam Abrams. Molt bé. Sap greu, però se'ns ha acabat el temps. Tots vosaltres, que hi ha temps per preguntes? Oh, que bé. Doncs jo pensava que ja s'acabava, que ja havíem fet l'hora. Doncs endavant, eh? Aquí hi ha un micròfon, no sigueu tímids. Mira, ell és tímid en el fons, però mira que bé que ha contestat tot. Així que vosaltres sou tímids i ja podeu preguntar. Veus, es queden tots. Ah, mira, una valenta. Una valenta. Bien. A la teva salut. Bona tarda, m'anomeno Joana. Bona tarda, em dic Joana. Tindria una pregunta. He llegit que Theodoros és l'última novel·la que has publicat. Perdoneu que tinc nervis. Que és la seva última novel·la. Però em preguntava si podria aguantar sense escriure des d'ara. Si Theodoros és la seva última novel·la. No sé què passarà amb Theodoros, de moment estic pensant en un altre llibre, però no tinc pressa. La literatura no es fa amb pressa, la velocitat no va bé per a la literatura. La literatura és un art lenta, i si és lenta té més probabilitats de ser veritable. Després de les meves novel·les, no, em vaig quedar amb algunes coses. La primera és que he escrit novel·les més petites i altres més voluminoses, i després no he escrit, perquè la meva ment pugui respirar. James Joyce deia en algun moment: deixeu de demanar-me sempre llibres nous. No sóc un Jesús Crist de la literatura. Jo tampoc ho sóc. Sóc només una persona normal que intenta sobreviure. No vull que creieu que un escriptor és un sant de la literatura. És només una persona normal que també vol veure pel·lícules a Netflix, que vol fer voltes al parc, vol sentir que viu la seva vida com ho fa tothom. I això és el que faig quan no escric. Quan no escric, la meva ment respira. S'oblida del que he escrit. Jo no rellegeixo els meus llibres i prefereixo oblidar-los. I esdevé tabula rasa per un altre llibre.
un altre llibre que vindrà o no. Això no depèn de mi, de l'autor. Depèn d'un poder, d'un altre poder, no? Nosaltres, els escriptors, no som l'autor de veritat de les nostres obres. L'autor de veritat pot ser el nostre subconscient, pot ser la musa de la inspiració, com deien els clàssics, pot ser els àngels, poden ser els àngels, pot ser qualsevol cosa que és més intel·ligent i més de veritat que nosaltres. I que quan escrivim ens mira, no?, com les velles estàtues que representen els escriptors, amb la musa o l'àngel damunt seu, dient-li coses a l'orella. És una imatge clàssica o postmodernista, però és de veritat. La literatura s'escriu a quatre mans, com una obra de piano. No són només les teves dues mans allà, també hi ha altres dues mans. I com més la cançó és més ampla, més difícil, més orgullosos ens sentim. Però jo no em sento orgullós dels meus llibres, em sento content de les meves obres. Un reconeixement gegant per les obres que he escrit. Per tant, Theodoros és l'última ara per ara. Un altre. Olé. Hola, buenas tardes. Quería preguntarte cómo es posible que desde empezando a escribir poesía, que se supone que es una forma de escribir concreta, breve, concisa, pasaste a escribir novelas tan extensas, intensas, como las que has llegado a escribir. ¿Qué tipo de motivación, qué necesidad te llevó a escribir de esta manera, ¿no? Ya sé que has escrito también novelas más breves, pero bueno, llama mucho la atención que tus libros son realmente muy extensos, intensos, interesantes también, claro. Gracias. Molt bona pregunta, moltes gràcies. La diferència entre la poesia i la prosa no té a veure amb la quantitat. Jo diria que hi ha poesia més voluminosa, més gran que qualsevol novel·la. Si llegiu a Parada, la gran epopeia d'Índia, o la Ilíada o l'Odissea, aquestes són poesies, encara que siguin poesies èpiques, però són poemes, no són prosa. Llavors, també hi ha alguna diferència entre poesia i prosa. Com a modalitat d'escriure. Al meu parer, tots els grans prosistes modernistes han sigut poetes. Ser poeta no significa escriure poemes. Hi ha molts autors de poemes que no són poetes, no tenen res a veure amb els poemes. El problema és que tu pots néixer poeta o no néixer poeta. Jo crec que els poetes de veritat són els que neixen així. Són poetes abans d'escriure qualsevol vers. Són poetes abans d'aprendre a escriure, perquè la poesia és un art, un tipus de veure el món, una manera de veure el món. És com un miracle, com parlava el Wittgenstein. El miracle del que el món existeix, que hi ha tanta bellesa. Un poeta ha de saber descobrir aquesta bellesa a qualsevol lloc. Els llocs que ens semblen bonics i també els llocs que no ens semblen bonics. Però el poeta ha de trobar la bellesa de totes aquestes coses. Jo he escrit poesia fins a la meitat de la meva vida, amb gran passió. M'he considerat sempre un poeta. I la poesia mateixa, els meus volums de poemes, m'han ajudat molt a escriure prosa. Jo crec que l'experiència de la poesia que he escrit durant la meva joventut
Sense aquesta no hauria pogut escriure prosa. La meva prosa és la continuació normal de la poesia que he escrit. I si llegiu Encegador o Solenoide o Nostàlgia, podeu veure que allà és un tipus de pensament més poètic que un pensament de prosa. No, no sóc el primer poeta, no sóc el primer prosista que va escriure poesia com a prosa. Dostoevski també va anomenar unes de les seves novel·les com a poema. I li ha posat el subtítol poet petersburguès, poema petersburguès. Llavors el tenia el sentiment que la novel·la on hi havia una història d'amor, no era una novel·la. No li interessava la història, els personatges, la trama, sinó que li interessava el sentiment. Quan al centre tenim els sentiments, tenim poesia. Quan tenim històries, tenim prosa. Sempre he donat més valor als sentiments que a les històries. O sigui que la pregunta és molt bona. La poesia ha significat moltíssim per a mi i fins avui en dia no em sento prosista, sinó poeta. Total, Encegador és un sonet de 5 quilos. No te desmins per a l'escoixí. Una altra pregunta. Sí. Entre pare meu, ara... La meva pregunta té a veure amb el plasticisme, així com has mencionat, a Solenoid has dit que es parla molt del patiment del món i la meva pregunta és si aquest patiment del món és una comparació amb la flama, amb l'espurna que es troba amb l'espurna dels agnòstics, no? La diferència entre això i l'espurna dels agnòstics. L'agnosticisme és un sistema filosòfic i religiós molt complex. L'agnosticisme és un sistema filosòfic i religiós molt complex. Un gnòstic pensa que ha arribat al món per error. Creu que la Terra no és la seva pàtria. Creu que ha de tornar al cel. Tornar a una deïtat que és més poderosa que les deïtats terrestres. I creu que l'ànima que té el fa patir molt al món. Perquè hi ha moltes presons concèntriques. Primer és la presó del cervell, que oprimeix molt l'ànima. La segona presó és el nostre cos. La tercera presó és el nostre univers, d'on l'ànima pot només amb dificultat sortir d'allà. I el gnòstic diu que l'espurna de divinitat, de deïtat, torna a la deïtat. I així és com passa a l'escapar d'aquest món. Molt bé. Doncs aquí em sembla que ja s'ha acabat el temps de les preguntes, em sap greu. Tenim temps per una més? L'última? Ràpida? Vinga, va. Save by the bell. Alguna vegada has tingut
abandonar l'escriptura d'un text degut a aquesta forma tan sui generis que tens d'escriure sense guió o escaleta? I la segona pregunta seria, què has fet quan t'ho has trobat, si és que t'ho has trobat? M'ha passat molt poc abandonar un text. I normalment quan l'abandono, l'abandono abans de 20 pàgines. Perquè per a mi escriure és un acte de creència. Si crec que no puc escriure un llibre, llenço les primeres pàgines. Però això m'ha passat 3 o 4 vegades a la vida. Generalment, quan veia que podia anar per aquell camí, ho feia. Però si sentia que el camí no estava segur, tornava. Moltes gràcies.